Des de fa 3 anys a l'Institut apostem per aquest tipus de projectes, especialment els d'aprenentatge i servei, perquè creiem que és un complement per l'aprenentatge del nostre alumnat i és una forma clara de treballar l'àmbit personal i social de l'alumnat. En aquest cas ho fem a quart d'ESO i també és una forma pel professorat de veure l'alumnat des d'una altra perspectiva, ja que la forma com es desenvolupen o les experiències que tenim amb ells en la participació d'aquest projecte són molt diferents a les que et pots trobar dins l'aula. La participació en el projecte ens aporta moltes coses. Una és que tenim la possibilitat d'obrir la residència a l'exterior, que és a vegades les residències tenen fama de ser llocs molt tancats, doncs és una manera de mantenir contacte amb l'exterior, que els residents puguin sortir quan ells ho desitgen, que si no, no podrien sortir. Molts no tenen famílies o persones que els puguin venir a buscar per passejar i això els hi obre un munt de perspectives diferents, ¿no? Todos los días no estás con abuelos como ellos y te aportan mucho cariño y la verdad estoy muy agradecida. Como he dicho, es una experiencia única y aprendes un montón. Sí, ¿te has recordado de mí? Gràcies a aquest projecte he descobert una part en mi que empatitzo molt bé amb la gent gran i gràcies a haver vingut aquí i fer aquesta experiència que m'ha anat superbé, he descobert aquesta actitud en mi. A mí muy bien, ¿y a ti? ¿Qué has hecho? L'altre és que s'enriqueixen amb l'aire fresc que porten els joves quan entren aquí, no? Aquestes relacions intergeneracionals que porten tota aquesta frescura, els hi fan recordar la seva joventut, les seves anècdotes, tot això els hi dona vida, els hi dona molta vida i els hi fa moltíssima il·lusió i veure que són importants per a algú que els té en compte, que els ve a veure, que els cuida, que els mima i que no és la seva família, sinó que és algú altre que en principi acaben de conèixer. En los paseos es cuando más hablas con ellos, o sea, más los conoces y más te presentas tú también a ellos. O sea, no sé, simpatizar entre los dos pues está muy bien. I després també hi ha una part que és la continuïtat, el fet de tots aquests voluntaris que després es queden formant part del voluntariat del centre i alguns d'aquests continuen les seves visites o inclús s'engresquen a proposar tallers i projectes que ells mateixos porten i es queden aquí dins de la dinàmica de la residència. Una setmana, sí, No, jo et vindré a visitar. No. Aunque no sigui amb l'institut. Sola vindré, ¿vale? Val. D'acord, sí, bueno. Gràcies. Vinga. Ai, que bones. Adéu. Adéu.